Em dic Tere, el, per mi el viatge que va canviar més la meva vida, va marcar un abans i un després, va ser el viatge a Mali, que vaig fer el 2011, i en el qual vaig anar a buscar la meva filla adoptiva, Elna. Aquell viatge per mi va, ser, va marcar el final d'un gran procés de sis anys que va durar de molts tractaments, de molts processos de fertilitat, i de per fi posar final al meu somni d'aconseguir el somni de ser mare. El que no sabia és que aquell viatge, doncs, l'adoptar l'Elna ens faria pares, però pares fugassos, ja que quan vam arribar aquí a Barcelona l'Elna va morir d'una meningitis fulminant. Eh, Allà a Mali vam passar els sis dies millors de la nostra vida, vam compartir amb elles sis dies d'autèntic amor i, i bueno, aquest cop ens va sacsejar molt les nostres vides. Allà va començar el meu viatge realment d'aprendre a ser mare, mare espiritual i, i de bueno, buscar nous horitzons, buscar el sentit a la meva vida. L'Elna el que va fer va ser engrandir el meu cor de tal manera i el de la meva parella que el marxar així tan ràpid doncs, va deixar un buidor molt, molt gran que bueno, va fer que marxés doncs, de, de baixa maternal a Àfrica altre cop a, a cuidar ja nens orfanats i com altres vegades havia fet mentre esperava l'adopció i a gastar els meus dies allà amb escoles, orfanats, nens amb, amb, amb situacions d'abandó que sempre m'han cridat molt, m'han tocat molt la fibra. Eh, que més, doncs... Allà vaig descobrir el meu propòsit, que bueno, tu aquí vas vivint, però en veritat la vida ha de tenir un sentit i per molt que t'escapis i tornis, doncs sempre busques donar-li un sentit i posar el teu talent al servei dels altres. Això va fer que em comprometés a mi mateixa i em comencés a formar i, i buscar més maneres d'ajudar els nens. Eh, van passar altres viatges i també entre els quals vaig anar a, a Calcuta, a l'Índia, per tercer cop, a inspirar-me en la mare Teresa, a veure la feina que fa allà, a veure la vocació de servei, aquest amor incondicional, a aprendre molt i, i, bueno, viure experiències que, que també em van canviar molt la vida. Tot això, bueno, tot el que us explico en un minut i mig, és una petita part del que ha permès que aquest 2015, el, el gener, tornés a Mali, tornés a Bamako, tornés al mateix orfenat i tornés a adoptar una altra filla, en aquest cas la Ivet, de 3 anys, que és la germana petita, i ara l'Elna tindria 4 anys i sempre dic que les meves filles, una al cel i una a la terra, són les meves, els meus àngels i els meus mestres, les grans mestres. I que... Sí. I que elles em donen la força per, per, bueno, per seguir aquest propòsit a la vida, per poder treballar pels nens i amb els nens, i i bueno, per deixar aquest món millor que l'hem trobat, si pot ser al costat d'ells. Gràcies.